Durant la Guerra Civil Espanyola, els retallables es van convertir en una de les principals distraccions per molts nens i nenes. Una exposició al Museu d'Història de Catalunya, que es pot veure fins al 24 de setembre, ens mostra que no eren un simple joc de nens, sinó tota una campanya propagandística de feixistes i republicans. La mirada clara lejos y la frente levantada, voy por rutas. En temps de guerra, els nens juguen a la guerra. És la tragèdia convertida en joc i és per als adults d'un i altre bàndol una eina potent de propaganda. Durant la Guerra Civil, els retallables de paper es van convertir en la principal distracció dels més petits. Reproduïen exèrcits, batalles, uniformes i vehicles de guerra. La indústria gràfica de Madrid i Barcelona es posà al principi de la guerra al servei de la causa republicana, però un simple canvi en els colors de la bandera els va servir més tard per guanyar-se la simpatia dels vencedors. El retallable durant la Guerra Civil i la postguerra va ser una alternativa per als més menuts per jugar de forma econòmica. Les altres alternatives eren o bé l'autoconstrucció de jocs amb materials diversos o bé aquells que formaven part de les classes més benestants de joguines més cares, com podien ser els soldadets de plom. Els retallables són també un fidel reflex de la realitat i actuen avui com un manual d'història. Les impremtes van arribar a retratar al detall alguns episodis de la guerra, com la sublevació de les casernes de les Drassanes, sufocada pels Mossos d'Esquadra i els civils de la CNT, o la marxa de la columna d'Urruti cap al front d'Aragó. A la rereguarda, els retallables recullen el testimoni d'hospitals, ferits, infermeres i ambulàncies. I mentre els nens juguen a la guerra a tots dos bàndols, les nenes juguen al bàndol republicà a ser milicianes i brigadistes internacionals, i al bàndol nacional escullen entre els vestits d'enfermera, madrina de guerra, cuinera o membre de la falange femenina, que fins i tot podien posar a una figura de Shirley Temple.